tema me parecía un punto, si me lo permitís. Ahora empezaríamos el espacio de debate, tanto por lo que ha suscitado la presentación de los dos ponentes, como otros temas que os podíais tener de interés. ¿Charlabé, Nuria? Bueno, quizás que los coordinadores también puedan encuadrar un poco el trabajo que se ha hecho hasta ahora, ya para ir aterrizando más. Entonces, si sí, con Santa y Paco queréis subir y hemos ido bajando una escalerita, ¿no? Luego también Miquel, nuestro director de imagen, nos decía que para las personas que quisierais participar tendremos que dar tiempo a que tengáis el micrófono, porque si no, no queda grabado. Es decir, que en el momento que queráis hacer una pregunta, tenemos que esperar que coger el micrófono, que se escuche, y luego igualmente la persona que tenga que responder. ¿Eh, Miquel? Bien, gracias. Hola a tots. Hola a tots i a totes. Jo, Ansel, si em permets, Lídia, si em permets, Antonio, Núria, Paco, si em permets també comentar a tots que estarem molt contents tots de veure aquests vídeos del Ferran i de l'Antoni Vidal. I també que hi ha una taula de debat per a el bloc que porta el Consell de l'Advocacia, que precisament s'ha parlat i es parla de la mediació intrajudicial i que hi ha hagut moltes aportacions. Ha estat un dels blocs on hi ha hagut més aportacions i que hi serà la taula de Lídia i jo mateixa, i que, doncs, que és un tema que també es comentarà i es parlarà, doncs, en el Congrés de l'Advocacia. Molt bé, dit això, jo per enquadrar, ja us han comentat la Núria i l'Àncel, doncs, tot el tema que estem fent tots els companys, vull dir que editem i que volem fer aquest producte al desembre, que ha de sortir. Llavors, vam preparar tota una sèrie de preguntes, qüestions, i jo sense més, si el Paco vol afegir alguna cosa, com a company coordinador, i si no, doncs jo donaria la paraula, doncs, a tots vosaltres perquè comencéssim ja de forma dinàmica a treure la vostra expertesa i els vostres coneixements. Doncs vinga, endavant. Hola, bona tarda. Jo volia comentar el plantejament que ha fet la Lídia respecte a si el mediador ha de tenir contactes o no amb els advocats. Jo, per experiència, crec que sí. I en principi, per una primera raó, si els advocats no són favorables a la mediació, podem començar a treballar a cegues, però el que passa després nosaltres no ho sabem. Jo crec que és important tenir un contacte amb els advocats, quan som mediadors, eh? Ara em poso en el barret de mediador, de tenir contacte amb els advocats. Jo inclús ja una vegada vam comentar aquí, un dia que vaig fer una presentació, de que inclús he reunit els advocats en un moment donat, en una mediació, i he fet pràcticament com una sessió amb els advocats. Jo crec que és algo imprescindible. És la meva opinió. Gràcies. De l'observació que has fet, Ferran, bueno, primer demanar disculpes, perquè em van encantar els vídeos i no t'he dit tot el... No, però és veritat, vull dir, el que passa que el Toni el tinc tant... Bueno, i després, això que dius, jo, o tu ho dius per experiència, i és molt més vàlid, doncs, el teu comentari que no pas el meu, però dèiem el mateix, i jo ho deia pel fet de que com no està funcionant i com els mediadors ara per ara, crec, almenys amb la petita experiència del meu col·legi que intentem fer una mica de seguiment, sé que no s'hi posen en contacte amb els advocats, penso, bueno, doncs potser haurem de canviar la tàctica, no? El que passa és també fer-ho d'una manera molt, no sé, molt estudiada, perquè com tothom té tan poc temps, tothom vol fer les coses, doncs, ràpid. I llavors, clar, si els fas anar, si perden temps i tal, doncs poder també tindran aquest inconvenient. Una cosa molt positiva, si més no, clar, amb els advocats particulars és una cosa, però del que podem intentar fer amb els advocats d'ofici, per exemple, que se m'havia ocorregut i parlant amb la Generalitat ho estàvem mirant d'aconseguir, seria
que quan nosaltres designem un mediador, automàticament designem advocats per les parts, d'ofici, estic parlant sempre, eh? I llavors, el que se'ns havia ocorregut, i si hi ha cèntims poder aconseguirà, i crec que seria molt bo per fer aquest pas, és a tots aquells advocats d'ofici designats que col·laborin i potenciïn la mediació, pagar-los com un mòdul a part del que cobren per la separació o pel divorci, que s'anomenaria mòdul de mediació. Val? Llavors, poder, d'aquesta manera, no sé, una quantitat que no serà com la de la separació o el divorci, però compensar una miqueta poder aquest temps que han de dedicar i tal, no? Ja sé que queda potser una mica lleig i només funciona, bueno, no ho sé, però és una idea, no? I poder, si això ho demanem i ho aconseguim, poder ser una manera també de potenciar i aconseguir això, no? Doncs més contacte i això. Si de cas abans de passar-li, només volia preguntar-li si les sessions que diu que fèiem els advocats, si parlàveu només de la mediació com aniria, o si també parlàveu del fons de l'assumpte, o sigui, si t'enquadraven una miqueta el tema o... Sí, sobre el fons de l'assumpte, evidentment, veure quina era la posició dels advocats. En principi, si era possible fer la mediació, perquè eren favorables a la mediació. Això, en principi, realment es podria fer per telèfon. És a dir, tenir un contacte telefònic, jo crec que per mi és imprescindible tenir un contacte telefònic amb els advocats. I saber si realment són promediació. I si no són promediació o no coneixen la mediació, poder parlar i explicar-los i fer-los 5 cèntims o prendre un cafè amb ells, amb el que no conegui. En quant a si els he reunit en un moment donat, ha sigut perquè la mediació no funcionava i pensava que explicant, perquè eren, aquests dos eren promediació i realment van poder tirar cap endavant. Ens anem passant al micro, doncs nosaltres estem una mica atents i anem agafant la roda. Bueno, a mí me interesaba mucho conocer por parte vuestra cuál era, había pensado preguntar, ¿no? ¿Cuál era la situación de conocimiento acerca de la mediación intrajudicial entre los abogados? Pero con lo que habéis dicho, parece que es la falta de conocimiento. Entonces, normalmente, cuando hay falta de conocimiento suele haber prejuicios, ¿no? Esos prejuicios impiden, son como una barrera que impiden un conocimiento. No es que no haya conocimiento, es que hay un conocimiento contrario, ¿no? Una falsa idea. Que no sé si dándoles un dinero pues, se puede facilitar. Veo un poco delicado el tema porque ya los mediadores cobran bastante poco, no te digo si encima se habría como un... Me parece que es un tema delicado, pero es una posibilidad. Pienso que a lo mejor una... No sé qué... parece desde el punto de vista de los abogados, ¿qué pierden o qué ganan los abogados? Se podría explicitar, ¿no? Me gustaría conocerlo de vosotros. ¿Qué pierden o qué ganan los abogados si hay mediación? Es decir, ¿podría explicitar desde el punto de vista, desde la óptica de los abogados? O sea, según vuestra experiencia, me gustaría escucharlo. Yo creo que Antonio lo ha resumido bastante, ¿no? Solo quizá añadir. Recuerdo en el consejo, no sé si te acordarás, que a mí me impactó aquella, cuando estaban haciendo la conferencia sobre mediación, que tú estuviste en Madrid, y en la mesa había un abogado, que era decano, y dijo, si los abogados llevamos mediando toda la vida, entonces, y estaba en la mesa del consejo, claro, se te pone la piel de gallina, porque entonces, primero, yo creo que es lo que decíamos, ¿no? Tienen que vivir lo que es una mediación como mínimo una vez para que vean que realmente lo que estamos haciendo los abogados cuando estamos de abogado no es lo que se hace cuando uno está actuando como mediador, no tiene nada, absolutamente nada que ver, ¿no? Lo que ganan y lo que pierden, lo decía Antonio, pero yo creo que lo que se tiene que... A ver, yo no estoy tan segura de que el abogado no quiera la mediación porque...
porque pensamos que nos quitan el trabajo. Esto es lo fácil que dice la gente. No, no es verdad. Yo creo que cuando al abogado se le plantee realmente que la solución que se obtiene con la mediación es mil veces mejor que cualquier otra solución que pueda dictar un juez, el abogado les incitará a que sus clientes vayan a la mediación, pero tienen que saberlo y no lo saben, y es la ignorancia esta. Quizá yo no he formulado exactamente mi pregunta, pero ese es el final del camino, lo que van a obtener al final, ¿vale? Pero ¿cómo tú consigues motivar a un abogado para que quiera conocer, sabiendo que hay prejuicios, pues demostrando... que quiera conocer? Porque claro, para un abogado muchas veces lo que ellos quieren es un contencioso, o sea, es decir, no, su no, trabajo... No. Yo creo que un abogado, si es un buen abogado, lo que quiere es la mejor solución para el cliente. Y la mejor solución que evita ejecuciones y evita mil cosas es la mediación. Pero muchas veces la mejor solución tiene que ver con la idea que el abogado tiene de lo que sería lo mejor para el cliente, que es justo lo contrario de lo que la mediación dice. Lo mejor para el cliente es lo que el cliente cree que es mejor, claro, porque claro, como protagonista de la mediación... El mediado es el que tiene que decir en la mediación qué es lo que quiere que ocurra. Eso no ha sucedido todavía en el tiempo. Entonces yo pienso, ¿qué hay que hacer para llegar al abogado a hacerle ver eso? O sea, que lo habéis dicho vosotros, que es decir, o sea, hacerle vivir a un abogado algo que él no va a vivir, si, es muy difícil. En cambio, no sé, a mí me parece que entrar en la vía de, dentro de él como profesional, ¿cuál sería la complementariedad mediador-abogado? Es decir, el mediador aporta algo que el abogado ni queriendo puede hacer porque no es un siamés. Es decir, es una posición diferente la de mediador y de abogado, aunque sean dos abogados. Entonces, si entramos ahí, porque si no, ¿qué acceso tengo yo como mediador al abogado para que él quiera hablar conmigo? Quizá a lo mejor entre dos abogados sí, es más fácil, pero entre un abogado y un profesional que no es abogado y que es mediador, ¿qué acceso tengo yo al abogado? Para que realmente le interese hablar conmigo. Fíjate cómo lo pongo, ¿no? Es decir, me pongo en la posición down, pero es que estoy pensando en el cliente. Y en la mediación, como... O sea, para que el mediador se ponga... Perdón, para que el mediador para que los abogados quieran... Mira, yo te digo una cosa. Te hablo a título personal lo que hago yo. Yo siempre propongo... yo intento negociar. Si veo que la negociación se estanca, yo siempre propongo acudir a la mediación. Como te decía anteriormente, yo encuentro que hay un tanto por ciento muy elevado de compañeros que ignoran lo que es la mediación. Y quizá hable con un poco de crudeza. Si te pones a explicar lo que es la mediación, dice, mira, ya viene este con el rollo. ¿Qué les digo yo? Digo, oye, mira, llevamos 3 semanas hablando. Tú y yo estamos agotados. Oye, no nos cuesta nada. Vamos a hacer un paréntesis de 15 días. No nos cuesta nada que vayan a una sesión informativa de mediación, que oye, que nos los quitamos de en medio, que se van a pegar 4 minutos allí. Ahí lo que digan. No, yo es como, como se lo digo a ellos, que nos van a venir más descargados. Y luego ya hablamos con tranquilidad. Ostras, pues, ¿sabes qué te digo? No es mala idea. En derecho hay que tener bastante psicología. Esto es igual como cuando las modas que tenemos ahora de la guardia y custodia compartida. Como cuando te viene un padre, quiero la guardia y custodia compartida. Un padre que nunca ha ido al colegio, que nunca ha ido al pediatra, que nada. Pero, ¿y si usted que la guardia y custodia compartida? Sí, y así pagamos todo a medias. Y el piso, como es mío de soltero, ya igual me lo tengo yo. Vamos a ver, ¿usted cuánto gana? 4.000, ¿cuánto gana ella? 1.500. Bueno, pues que si igual que está compartida ya, va a tener que pagar también, ¿no? Hombre, ¿y esto tal? Oiga, vamos a ver, usted tiene 2 chimbeles, de 6 y 4 años. ¿Qué quiere? ¿Guardia que usted ha compartida por semanas alternas? ¿Usted qué quiere? ¿La semana que tiene a los niños salir del trabajo amargado? ¿O coge una canguro que los va a buscar al colegio? Que los va a tener en casa, que con el mayor tendrá que hacer de deberes, que el otro le pintará la pared, que los tendrá que duchar, que llevarlos al baño, que oiga, que tendrá que hacer la compra cada semana, poner 3 lavadoras. Y si no, una chica que venga a hacerlo. ¿Usted ha contado lo que va a costar esto? Y encima la novia que tiene esta hora se le va a enfadar porque no podrá seguir esa semana con él, con ella. Oiga, mire. Si tiene que pagar, por ejemplo, 400, vamos a pagar 700.
que se quede la Guardia Costera allá, le va a hacer de canguro, usted va a tener a los niños en los ratos lúdicos, los fines de semana, un día entre semana, los deberes que lo hagan con la madre, porque usted no va a tener tiempo, y sale ganando. Ostras, pues tiene usted razón. Claro, se demuestra el padre que quiere la Guardia Costera compartida o el que no la quiere. Pues con la mediación, exactamente lo mismo. Yo te garantizo que si me pongo a explicar a un cliente lo que es la mediación, no, mira, es que es una técnica alternativa a la solución del conflicto, la mediación, pues, qué rollazo, macho, déjame de historiar. Oye, vamos a enviarlos que nos vendan más descargados. Y tengo una cosa, funciona. Funciona, ¿eh? Poco a poco está entrando. Hay que tener cuidado. Bé, abans que res, moltíssimes gràcies per la intervenció de tots dos i m'han agradat moltíssim i les he trobat molt instructives i sobretot heu apuntat moltes suggerències interessants per promoure millor la mediació, sobretot entre els advocats, que són els que realment hem d'empènyer tota aquesta maquinària. Jo quan vinc en aquestes sessions d'aquest nucli, d'aquest equip, que m'agrada molt i que les disfruto molt, sovint després quan torno a casa penso que sóc una gran masoquista perquè vinc aquí a sentir parlar de coses magnífiques i meravelloses que jo no tinc. Clar, què passa? Barcelona és la capital, Barcelona és la que té les sessions informatives, és la que fa les derivacions, és la que té estadístiques i percentatges, però jo quan marxo me'n torno al meu petit despatx de Platja d'Aro, me'n vaig al meu partit judicial, que és Sant Feliu de Guíxols, i allà de genolls implorant, sisplau, que per poder fer mediacions, cosa que és absolutament inviable. Jo la meva última experiència és d'aquesta setmana, porto des del mes d'abril demanant que remetin amb un procediment, que remetin amb una sessió informativa i aquesta setmana, a la tercera vegada que ho demano perquè no me contestaven res, me diuen que, bueno, que ja saben d'un altre procediment, que l'advocat no la vol i que per tant no val la pena intentar-ho. No? I aquest és el meu panorama, per això dic que sóc una gran masoquista perquè vinc aquí a escoltar aquestes meravelles que són increïbles. Ara, suposo que hi ha un ventall entre el tot que tenim aquí a la capital, el res que tinc jo en el meu petit partit judicial, suposo que entre enmig hi ha tot un ventall i tota una gamma de situacions. Llavors volia preguntar-vos des de la vostra informació com a consell, que tots dos esteu absolutament vinculats, quina és la informació que teniu dels altres partits judicials dintre del ventall i a quin punt està més o menys. Gràcies. A veure... Gràcies per les teves paraules, però et queixes per queixar-te? No, tenim dades de Girona, per exemple. A Girona, les sol·licituds d'aquest any 2009, tenim el Col·legi de Girona i tenim el Col·legi de Figueres. I llavors, a tots dos col·legis hi ha SOM, perquè aquí a Catalunya tenim SOM a tots els col·legis, ho hem aconseguit, i per exemple, el que passa que no funcionen molt bé. El de Girona, les sol·licituds entrades han sigut només 24. En canvi, Figueres, que és un col·legi molt més petit, n'ha tingut 25. Vale? Barcelona n'ha tingut 250. És poc. Granollers, 120. Vull dir, de fet, Barcelona, comparat amb altres col·legis, són dels que menys fan. Fem molt més els altres col·legis més petits. Això estic parlant dels SOMs i després també tinc dades, aquestes són del 2009, i del 2008 Figueres en va fer 32, Girona 15. I després també tinc les derivacions judicials, i a veure si tinc dades de derivacions judicials a Girona i a Figueres venien. Perquè no es deu haver treballat l'intrajudicial, suposo. Suposo, eh? No estic segura, però no m'ha passat dades d'això. Jo no voldria pecar de ser de comarques, però clar, per mi Girona tampoc no em soluciona res, perquè el partit judicial meu no és Girona, sinó que Sant Feliu de Guíxols, no? Clar, quan més es va encongint l'àmbit, més ens allunyem de la mediació. Clar. Però sí, m'encanta queixar-me, eh? S'ha d'anar fent, s'ha d'anar fent poc a poc, i que... Aquí estem en un tema per anar impulsant, hi ha molts partits que no s'ha començat a fer, però esperem que en breu sí. Però Sant Feliu de Guíxols, a quin col·legi pertany? A Girona, no? Sí. Val. Però llavors, clar, Sant Feliu té seu, diguéssim, no? Té una seu de jutjats. Clar, el que s'ha de lluitar, i això et podries encarregar, perquè no, és de fer un som a Sant Feliu. Perquè, per exemple, d'on soc jo a Granollers, un som a Granollers i un som a Mollet.
tot, Terrassa, que té diverses seus, té un som a Terrassa, un som a Rubí, un som a Sant Cugat. Clar, el que s'hauria de lluitar és que Girona tingués un som també a Sant Feliu, d'aquesta manera, doncs és la manera. El que passa és que, clar, ha de ser des del propi col·legi, algú interessat en la mediació, qui millor que tu, doncs que parli amb la Junta i digui anem a... i després s'ha de parlar amb la Generalitat perquè també subvencioni, no? Però ho fan poquet, però ho fan. Llavors, doncs és la manera que hi hagi més possibilitats, no? Però és una molt bona observació perquè, per exemple, potser és un fallo meu, perquè també em podia haver ocupat jo de dir, a veure, els col·legis, quantes seus judicials, tothom té soms, però no, això més aviat s'ha fet des de cada col·legi, no? I sé que, per exemple, Terrassa en té tot arreu, Granollers en té tot arreu, però mira, Girona no, doncs tens raó. A veure, jo us volia preguntar, a veure, quins beneficis creieu que pot aportar la mediació en el procés judicial i quins obstacles li poden aportar? En el procés judicial, o sigui, les mediacions derivades de, del jutjat, si en algun moment poden, poden ser algun obstacle en el procés. No, potser per la, el cas que aquí a Barcelona està tot molt ben fixat de que se'ls cita, amb la citació judicial se'ls cita per aquestes reunions prèvies, el que sigui, però clar, és que això, a veure, jo sàpiga, només és aquí a Barcelona, la resta... Yo entiendo que la única cautela que hay que adoptar es remitir a la sesión informativa en un momento procesal que no entorpezca el proceso, como se estaba haciendo aquí, en el momento del emplazamiento. Porque claro, en el momento del emplazamiento tú recibes la demanda, que te la esperas. Entonces vayamos a la sesión informativa y empezamos un proceso de mediación. Si esto lo hacemos posteriormente, por ejemplo, cumplir el trámite de contestación a la demanda, nos vamos a encontrar que nos vamos a pelear con la agenda de señalamientos del juzgado y en segundo lugar ya hay una demanda contestada y ya ver cómo están los ánimos. Pues claro, si se hace así no creo que haya ningún, ningún obstáculo. I moltes vegades en el mateix dia del judici canvien a mediació, amb la qual sí, clar, els advocats diuen n'hi ha hablat, porto 6 mesos esperant que em senyalin i ara m'envien a mediació i clar, l'inconvenient és que diu perden temps, un altre viatge, que no, i no. Clar, s'ha de fer des del començament, és la millor manera, no? La gent, si no, està cremada. I, ojo, en segona instància la mediació té molt futur. En segona instància. Amb les execucions, sobretot. Amb les execucions, també. M'agradaria fer un petit aclariment en aquest sentit, i és que el que és l'experiència pilota a Barcelona durant aquests anys, la revisió a sessió informativa no es fa en l'emplaçament, sinó quan ja està la demanda i la resposta i en la providència on es fixa la data de judici. La dificultat està en que quan es feia, que va ser el primer, les primeres proves i que de vegades s'ha continuat pensant, i Isabel Tomàs ho ha pensat, és que quan es fa el que és la demanda, l'altra part encara no té advocat, no està personada i per tant en aquell moment enviar sessió informativa, tenim una part que ha fet una demanda i que té assessorament legal i tenim l'altra que ho ha rebut i que en aquell moment ha de buscar advocat o potser ja el tenia, el que sigui, que per tant no està personada amb totes les garanties de poder tenir un assessorament legal en aquell moment. Aquesta hi havia una dificultat que potser l'hauríem de tornar a estudiar i veure, donat que aquí estem tots dos, segons de l'opinió de fer-ho abans de la resposta, doncs a veure com es pot solucionar. I l'altra dificultat que hi havia, que l'Isabel Tomàs ho va veure, la magistrada Isabel Tomàs ho va veure a pròpia car, era que si ho feia en la demanda abans d'arribar la resposta, quan venia la resposta l'advocat ja deia que no volia mediació. Llavors la magistrada ja no tenia manera de tornar-ho a enviar a sessió informativa. Ja, diguem-ne que no havia arribat directament als usuaris, sinó que, i sobretot, la persona que en aquell moment se sabia demandada, a l'hora de dir-li una sessió informativa hi havia poca recepció. Per tant, d'alguna manera, aquests dos aspectes s'haurien de polir o reflexionar. L'experiència a Barcelona ha estat que en la providència on s'assenyala la sessió informativa a una data concreta, perquè els jutjats tenen una agenda, que han sortit la seva agenda i té un dia, i és que entre la sessió informativa i la data de la vista hi ha 106 setmanes. Això a vegades s'aconsegueix i a vegades no. A vegades per l'efecte acordeon doncs, van 2 setmanes, a vegades en van 6, a vegades en van 8. Llavors la idea era, a veure, si una mediació màxim són 6 sessions i se solen treballar per sessions setmanals, si hi ha 6 setmanes entre l'emplaçament i la vista,
dona perfectament temps a fer la mediació o pràcticament tota la mediació i que siguin les parts en aquell moment volen les dues de mutu acord suspendre la vista o demanar un ajornament. Llavors hi havia el compromís per part de les magistrades de que si em demanen un ajornament d'un procés que està en mediació, si jo tinc una pila de vistes, aquesta vista no la tornaré a pisar aquí baix. És a dir, sí que miraré de trobar un forat al cap d'una setmana o al cap de dos perquè aquella vista no se'n vagi molt cap allà. Per tant, la idea era poder fer la mediació intrajudicial aprofitant els espais morts del propi procés i mirant de que entre la sessió informativa i la vista les parts tinguessin temps de fer la mediació, que les parts tinguessin ja assessorament legal, perquè en l'altra opció el que tenia que fer la resposta justament també tenia uns temps per fer-ho i potser encara no tenia advocat o t'havia de demanar i donava aquest efecte. I també la idea, totalment d'acord amb Toni, amb tu, i m'has emocionat amb la qüestió de que la llei actual, no sé el que diu, però l'anterior deia que per mirar de reduir-ne l'abast dels conflictes i, per tant, la importància de l'acord parcial de mediació de que aplana la situació per les parts, pels advocats, per les jutges, que sempre diuen les jutges, jo ja sé que han passat per mediació o no, perquè seuen, es parlen, hola i tal, i que no que han passat. Inclús a vegades diuen per mediació la sessió informativa només. La sessió informativa, a vegades es troben, es diuen no, es diuen sí. Per tant, aquesta apreciació de dir, bé, si tan bo trobeu vosaltres que fer-ho en aquest moment abans de la resposta, com salvar aquestes dues dificultats que la pràctica ha dit. Això per una banda. I per l'altra, que aquest model de Barcelona, de la sessió que entre la sessió informativa i la vista hi hagi 6 setmanes i que per tant no cal suspendre, encara que la llei abans deia sí, s'ha de suspendre, es va arribar a l'acord general de no suspendre i ja les parts tenen un advocat, sí que és veritat que hi ha una demanda i una resposta, sí, però també això pot donar, des d'una altra perspectiva, un cert equilibri de que bueno, hi ha unes coses posades sobre la taula i ara tots seiem i parlem una mica. Hombre, a ver, yo parto la base que en los casos de familia, yo te diría que en el 98% de los demandados cuando reciben el testamento ya tienen abogado. Porque son, antes de interponer la demanda ha habido un proceso previo de maceración. Pero no obstante, no encuentro ningún inconveniente porque la remisión a la sesión informativa no implica una suspensión del proceso. Y si este señor no tiene abogado y solicita abogado de turno oficio, la solicitud de turno oficio supone la suspensión del término para contestar a la demanda. Y entiendo que eso sí que puede ser como que sea el emplazamiento, puede ser, no quiero hablar de decir de una medida de oye ves, pero sí que puede ofrecer la oportunidad a que la gente se sienta abocada a mediación. Hay un encuentro peligroso que después de la contestación se invite a la sesión informativa, porque claro, a veces en las contestaciones se dicen cosas que, bueno, que ponen al personal calentito. Entonces, pues ya me ha dicho eso, pues ya no quiero nada. Pues antes de aumentar el conflicto, yo entiendo que así es mejor previo a la contestación. Lo ideal sería previo a la demanda y previo a la negociación, sí. Como claro, un tema laboral. Claro, esto sería lo ideal, ¿no? Ya, pero fíjate, yo esto lo he comentado un día, de que... Como pasa que, en muchos estados de Estados Unidos. Sí, pero pensemos que estamos aquí. El acto de conciliación en la jurisdicción laboral es un mero trámite. Eso no es conciliación, es nada, es un mero trámite. ¿Por qué? Porque se ha establecido la obligación. Antes de ir al juzgado social, has de pasar por conciliación. Bueno, pues mira, como si dicen que hay que comprar una póliza de 5 euros, voy a ir una herencia a poner la demanda. Si hacemos eso, estamos llevando al fracaso la mediación. Para eso no hagamos nada. Pero no es conciliación, sería mediación. No, pero si tú obligas, con carácter pendiente por una demanda, usted tiene que ir a un proceso de mediación, vas a encontrar de que la gente, bueno, va. Vamos a mediación porque tengo que ir a la sesión, me tienen que dar el papelito diciendo que no había acuerdo para que me vaya a la junta con la demanda y pueda presentar la demanda. Eso que está pasando con la conciliación. Pero donde funciona, sí, funciona bien. Bueno, pues estamos aquí. Bueno,
Y un poco también para aportar más experiencia, digamos, los sudados de que serían fuera de Barcelona, ¿no? Baix Llobregat principalmente. Es verdad que es un debate, ¿eh? Realmente el debate es sensible a la práctica y a la realidad de cada día, y es un punto muy, muy álgico el que estamos ahora debatiendo, cuál sería el momento más adecuado. Claro, nosotros, todos pro mediación, de una forma amplia, decimos la mediación es buena en cualquier fase del procedimiento. Todos apuntamos que, si fuera previa, prejudicial sería estupendo. Decimos que, además, porque lo hemos practicado, es decir, hay situaciones que llegan al contencioso y que han pasado muchos años y a veces nunca se les propuso pues, participar en lo que supone pues, la mediación. Y a veces pues, personas que llevan pues, 10, 15 años separados, la mediación en este momento evolutivo de su vida pues cuaja. Dicho, lo que sí que estamos debatiendo, cuál sería para, de momento, dar un gran empuje, para dar un buen empuje a la implementación de la mediación, ver en qué momento procedimental sería más adecuado. Y fuera de Barcelona, yo por los juzgados Hospitalet, Gavà, Sant Boi, principalmente, no quiero dejar ninguno, Esplugas, Sant Feliu, que son los que más pues, tengo más contacto, pues realmente lo que se está haciendo es haciendo como un cálculo matemático. Entonces, pero es claro, de momento es como un acuerdo, ¿no? Va muy bien que para que sea el juzgado el que cite a las partes a la sesión informativa mediante la providencia de los procuradores, pues ya calcula de decir, bueno, en la respuesta de la demanda tendré todos los datos, podré citar a las dos partes, así es lo que hacemos. Y entonces calculan, bueno, una semana para la sesión informativa. A veces, ¿qué pasa? Que la sesión informativa no vienen los dos y tienes que dejar un pequeño margen porque, ¿qué hacemos? Si vienen los dos, estupendo. Pero si solamente viene uno y hacemos la sesión informativa y ves que, bueno, hacer el esfuerzo de contactar con la otra parte vale la pena, una semana más. Una semana para designar mediador y ya rápidamente para no digamos, las 6 semanas, una por sesión, por una sesión por semana de mediación para que puedan señalar y sobre todo la agenda del juzgado que te lo pide para que luego él se pueda organizar. Entonces, aproximadamente pues calculamos esto en lo que serían 2 meses y medio aproximadamente con este margen. Hay una parte de juzgados, esto es para revisar, es para coger experiencia, otra parte de juzgados que dicen no, yo prefiero, digamos que después de la sesión informativa, claro, sesión informativa o que no vienen o cuando vienen, entre todos vemos que no es adecuada la mediación porque no sirve para todos los conflictos, ¿no? Entonces ellos dicen, yo prefiero señalar y si en el momento que viene la sesión informativa decís que sí, que ok a la mediación, pues entonces en aquel momento yo ya suspenderé la data de juicio y señalaré más tarde. Bueno, esas dos fórmulas están como funcionando para hacer de momento una metodología a revisar, ¿no? Pero que sea consensuada. Esto es un poco para aportar, ¿no?, otras cosas.